de tot color, ves per tot el món sense anar dins d'un avió, de tot color, de tot color. És aquest programa sobre integració. Hola amics i amigues de Tot Color, avui ens trobam a la barriada de Pere Guerau a Palma. Estem acompanyant a la comunitat Sikh d'aquí de Mallorca perquè avui és un dia molt especial. Avui estan celebrant el dia del Guru Nanak, que commemora el dia del naixement del seu creador, Guru Nanak Dev, que va néixer l'any 1469 a lo que avui se considera el Pakistan. Aquí estem en la comunitat Sikh, compartint les seves cerimònies i la festa que ells avui estan organitzant per compartir amb els veïnats i les veïnades de Mallorca. La processó sempre està encapçalada pel llibre sagrat que recull tota la doctrina del sikhisme. Durant tota la caminata i la celebració se pot disfrutar d'un menjar molt especial, menjar langar, que és típic de la comunitat Sikh. Durant tot el recorregut se va repartint aigua, fruita, fruits secs, perquè la gent se vagi hidratant, no passi gana i pugui continuar aquesta processó que avui celebren els amics de la comunitat Sikh, el Nagar Kirtan.